Hola a tots i totes i benvinguts al Fem Esport des de divendres, just abans d'un cap de setmana que està replet d'events esportius, des d'evidentment la jornada número 28 del grup 4 regional preferent, també la última jornada de la Lliga EVA per a l'Units pel Bàsquet Gandia. Tenim també la jornada històrica d'atletisme en la pista d'atletisme Toni Herreros del Poliesportiu de Gandia, la cursa de la dona, i a més, durant tot el cap de setmana també està disputant-se en Monòvar eixa fase d'ascens a la segona divisió nacional, on tenim representació saforenca, com és el cas del Club Handbol d'Oliva. Tot això, recorden, en un cap de setmana on els dos principals equips de la ciutat de Gandia van a disputar els seus partits, tant el Club de Futbol Gandia com el Units pel Bàsquet Gandia, sabent-se ja campions de les seues corresponents lligues. Ho comentem tot així. En Fem Esport, comencem! I comencem analitzant la jornada número 28 del grup 4 de regional preferent. Tan sols queden 3 partits per a finalitzar esta temporada 2021-2022 i encara hi ha moltes coses per confirmar en este final de temporada. L'únic que ho té completament tot clar és el Club de Futbol Gandia, que el diumenge a partir de les 6 de la vesprada disputa este partit en el que en el Guillermo Lagüe podrà vitorear això de campeones per ser el primer partit després d'aconseguir la Lliga este cap de setmana passat en el partit que tenen en les seves pantalles front a l'Ontinyent 1931. La casualitat ha volgut que el Club de Futbol Gandia celebre esta victòria en l'Olague front al Club Esportiu Xàbia, un equip, el de Xàbia, que està dirigit per l'exentrenador d'inici de temporada, per Lauro Teixeira. Per tant, serà Lauro Teixeira i el seu equip el que hauran de fer-li el passillo, el corredor de victoriosos al Club de Futbol Gandia com a campions de la Lliga 2021-2022 en el grup 4 de regional preferent. Les casualitats de la vida han volgut que l'entrenador al que van despedir a principi de temporada després d'aquella derrota 2-0 front a la Font en la Plana siga el que tinga que donar-li l'enhorabona públicament al seu ex-equip i a la seva ex-directiva pràcticament volta i mitja després de la seva despedida del conjunt blanc i blau. Casualitats de la vida, però el que és important és que el diumenge a les 6 de la vesprada l'Olague ha d'estar de gom a gom per a celebrar junt a l'equip esta gran victòria del Club de Futbol Gandia. I si per alguna qüestió, personal, no poden assistir al Guillermo Lagüe, recorden que també poden veure el partit en Telesafor en rigorós directe, en alta definició, i també per streaming en telesafor.com amb els comentaris de Jesús Maratal, de Raúl Muñoz o de José Sousa. Amb un servidor estarem allí per a contar tot el que ocorrega en eixe Club de Futbol Gandia front al Club Esportiu Xàbia. Això serà el diumenge a les 6 de la vesprada, però abans, el dissabte, hi ha dos partits que poden marcar el futur més immediat dels dos altres equips de la comarca de la Safor. Per una banda, a les 6 de la vesprada, de demà mateixa, de demà dissabte, en la Plana, el Club Esportiu La Font, si guanya front a l'Olleria, pot ser equip virtualment que hagi aconseguit el seu objectiu, és a dir, equip de regional preferent una temporada més. L'equip d'Alberto Gregori, que per cert arriba a moltes baixes, com és per exemple del seu capità, la de Marc Fuster, o la de Naldo, o també la d'Eric, són baixes molt importants, però que de segur no serviran com a excusa per a que els d'Alberto Gregori intenten aconseguir una victòria importantíssima. Per cert, que la Plana obrirà les seues portes de forma gratuïta per a que tots els aficionats puguen anar a veure este importantíssim partit per a confirmar de forma virtual la presència del Club Esportiu La Font una temporada més en regional preferent. Serà demà a les 6 de la vesprada front a l'Olleria. Per cert, l'Olleria entrenada pel Gandia José Jaime. I a les 6 i mitja, mitja horeta més tard, la Unió Esportiva Tavernes d'Edu Revert es desplaçarà fins a Calp per a també intentar lluitar per estar en eixe play-off d'ascens. Està a 4 punts de l'Ontinyent i queden 9 punts per disputar-se. Per tant, la Unió Esportiva Tavernes de la Valldigna té que guanyar. Sí o sí ha de guanyar amb obligatorietat per a no despenjar-se d'eixa part alta. Per aconseguir estar en eixe puesto que li dona accés al play-off d'ascens, s'han de donar 3 condicionants. Un, que la Unió Esportiva Tavernes guanyi els 3 partits que resten, és a dir, Calp esta setmana, Pedreguer la següent i l'últim front al Muro. Dos,
que el club de futbol La Nucía perga un dels tres partits que resten. I tres, que l'Ontinyent 1931 perga dos dels tres partits restants. Si es compleixen aquestes tres condicions, aquests tres ingredients, la Unió Esportiva Tavernes serà equip de playoff. Molt complicat, però no impossible. Ahí tenen tots els horaris d'esta jornada número 28 del grup quart de regional preferent, que s'obrirà avui mateix, ara mateix està disputant-se en eixe partit entre el Pedreguer i la Nucía. Partit important, perquè del que faig el Pedreguer depèn la Font, del que faig la Nucía depèn la Unió Esportiva Tavernes. Ja demà, al migdia, a les 3 i mitja, el GMSI contra Dénia, a les 6 de la vesprada, com dèiem, la Font encara es fronta a l'Olleria en la Plana, recorden, portes obertes, entrada gratuïta per a tot el món, i a les 6 i mitja, en el municipi de Calp, el Tavernes jugarà frontal la Unió Esportiva Calp. I el diumenge, Benidorm-Ontinyent, també partit molt important perquè segons el que passe també depèn el Tavernes, el Muro frontal Sueca, partit intrascendent, ningú juga res, Gandia-Xàbia, exactament el mateix, simplement celebrar la victòria en el Guillermo Lagüe, i el Benidorm contra el Contestano, dos equips de la part baixa, també molt important el que passe perquè d'ahí eixirà també un rival directe per al club esportiu La Font d'en Carròs. I ahí tenen també els horaris del grup 7è de primera regional amb els 7 equips que estan en primera de la nostra comarca. La jornada l'obrirà el Daimús front al Cullera, partit molt complicat per als de Llorenç Mellado en els xops, que han de guanyar sí o sí també per allunyar-se de la part baixa de la taula classificatòria. Són tercers per la cola. El T, el Fas del Pi, Racing Rafelcofer contra el Real de Gandia, derbi comarcal, demà mateix a les 6 de la vesprada en La Runa. Pràcticament ningú dels dos equips juga allà completament res, simplement intentar estar en la part més alta de la taula. I l'Oliva, que també jugarà a les 6 frontal Polop, sí que està jugant-se intentar desaparèixer de la zona baixa de la taula. L'Oliva jugarà a les 6 en el Morer, va quart per la cua i necessita guanyar siga com siga. El mateix li passa a la Unió Esportiva Portuaris d'Isarp, que ja juga el diumenge a les 11 i mitja del migdia, i ho fa contra un Benissa que no es juga pràcticament res. Per tant, el Portuaris esperem que aconseguisca una victòria important en el Fort Llopis per eixir també de la part baixa de la taula classificatòria. Gorgos contra Benitatxell no ens repercuteixen res i ja el Bellreguard rebrà en el Pere Síscar el Pego, un Bellreguard que no es juga res i un Pego que sí que està intentant estar en la zona alta, encara que ho té molt complicat. Ja en segona regional, en el grup 11, ahí tenen els enfrontaments derbi comarcal entre el Piles Club de Futbol i la Unió Esportiva Beniopa. Ja tampoc queda pràcticament res per jugar-se entre ells dos, simplement l'honor i la honra de guanyar este partit. El Ròtova rebrà a les 6 i mitja al Cullera, en el municipal de Ròtova, tot això demà. Ja diumenge, Orba fronta l'Atlètic La Vall, Beniarbeig a les 4 de la vesprada fronta al Safor Club de Futbol, un Safor que està a un punt del líder, necessita guanyar tots els partits que resten d'esta temporada. El Benirredrà visitarà el camp del Villalonga. Ja a les 6 de la vesprada, el Conde de l'Alqueria de la Contesa rebrà a l'Ondarense i el Berger jugarà en casa front a una Unió Esportiva Almoines que intenta buscar la tercera victòria d'esta temporada. El dimecres 4 de maig, el Llutxent rebrà el Joventut de Pedreguer. I en quant al bàsquet, ahí tenen últim partit de la temporada per a l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia, que ja se saben que són campions de la segona fase, ja saben un dels grans rivals que tindran en esta segona fase, com és el Club Bàsquet Salou, i que este cap de setmana sabran quins són els altres dos rivals que tindran en eixa fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Segurament un siga el Ribas i l'altre sí que encara no se sap perquè eixirà d'un play-off que es disputarà este cap de setmana entre els equips del nord del país, entre els equips de País Basc, Navarra, Galícia i Castilla i Lleó. D'entre ells, entre el Lleó, l'Obradoiro, el Baskonia i també un dels altres equips de Navarra, eixirà el proper rival de l'Units pel Bàsquet Gandia. I per a ells, el que els queda és jugar demà a les 7 i mitja de la vesprada front al Refitel Bàsquet Llíria de Víctor Rubio. Curiositat, al igual que passava en el Club de Futbol Gandia, a l'Units pel Bàsquet Gandia li passa exactament el mateix. I què és que celebrarà la victòria de la Lliga
junta al seu exentrenador, junta l'últim entrenador d'esta competició, d'aquest equip, com és Víctor Rubio, i damunt ho farà en el pla de l'arc. Partit intrascendent a nivell classificatori, però molt important a nivell anímic i també per aprovar coses de cara a eixa fase d'ascens, que de segur serà molt apassionant. Sentim l'anàlisi del rival de l'Units pel Bàsquet Gandia, l'anàlisi del Fitel Bàsquet Llíria, de part de Manu Herrera. Bueno, este sábado, última jornada de esta segunda fase por el ascenso a la Liga de Plata. Visitamos el campo del Llíria, equipo donde tiene mucha historia detrás del baloncesto. Es un campo muy bonito de visitar y donde también hay una gran afición como nosotros. Cuando nosotros venimos de quedar campeones de esta segunda fase, donde nos otorga el acceso a jugar esa Final Four para ver si subimos a la Liga de Plata. Y nada, vamos a disfrutar de esta última jornada en un campo donde he hecho muy bonito. También visitamos el equipo de Víctor Rubio y nada, vamos a conseguir esa victoria y sobre todo vamos a prepararnos para esa final a 4 donde será muy importante. Y bueno, vamos a ver en qué se juega, pero esperemos que sea en Gandía con vuestro apoyo, ya que sería mucho más fácil. Así que nada, a esperar y a disfrutar de lo que queda. Molt més esport el que tindrem este cap de setmana a la nostra ciutat o relacionat amb la nostra comarca. Per una banda, demà, durant tota la vesprada i en la pista d'atletisme Toni Herreros de Gandia, viurem una jornada històrica per a l'atletisme de la nostra ciutat. Per primera vegada en la nostra història, dos equips d'atletisme de Gandia, el Club Atletisme Safor Teica i el Club Atletisme Gandia Alpesa, disputaran una mateixa jornada en primera divisió nacional. Ja saben, la categoria de plata, la segona categoria de l'atletisme del nostre país. En primer lloc està la divisió d'honor i després, immediatament després, està la primera divisió nacional. I ahí estan el Safor Teica i el Gandia Alpesa per a disputar aquesta primera jornada que, a més, es disputarà així, en la nostra ciutat, en la pista Toni Herreros de Gandia. I per a redonir encara més aquesta història de l'atletisme, des dels dos clubs han volgut coorganitzar aquest event, per una banda, per a baixar o evitar al màxim els gastos d'esta organització i per una altra banda també per a augmentar l'èxit d'organització que de segur serà esta prova que, repetim, serà històrica. Ara bé, a nivell esportiu, purament esportiu, el Club Atletisme Gandia Alpesa està un passet per baix de la resta de rivals i lo lògic seria que quedaran en quarta posició. Ahir bé, entre la segona i la tercera estarà la gran lluita entre l'Elx de Catlón i el Safor Teica, un Safor Teica que lluita com a mai ho ha fet, per a ser segon i aconseguir el màxim número de punts i intentar deixar l'Elx en tercera posició. I sembla indiscutible que el que guanyarà esta primera jornada serà l'Hospitalet de Llobregat, que ve d'acabar de descendre de divisió d'honor. Això en atletisme, però també este cap de setmana i des d'este mateix moment, en mitja horeta començarà, el club Handbol Oliva està front a un moment també històric. Des de Monòvar i d'avui fins al diumenge, el club Handbol Oliva està lluitant per l'ascens a segona divisió nacional. Tot el conjunt olivenc, esta vegada sí, després de disputar diverses fases d'ascens on no anaven com a favorits, esta vegada sí, els d'Oliva arriben com a grans favorits junt a l'equip organitzador, junt a l'equip que té la seu, que és el de Monòvar, per a intentar l'ascens a la segona divisió nacional. Anirem contant-los en les nostres xarxes socials quins són els resultats dels diferents partits. I la jornada del cap de setmana s'arredonirà amb este diumenge pel matí, amb la cursa de la dona, que ja saben que des de les 11 del matí, aquesta 13a edició de la cursa de la dona, des de l'Avinguda de les Esclaves, començarà. Esta vegada sí, i després de pràcticament quasi 3 anys, una vegada més, al voltant de 5.500 dones estaran gaudint de l'esport per a elles i de la festa de la dona, que per cert, si no poden anar a l'Avinguda de les Claves, podran veure en directe per Telesafor. Más de 5.000 mujeres en una nueva fecha y en directo por Telesafor. Vuelve la 13ª edición de la Cursa de la Dona Gandía 2022. Domingo 1 de mayo a partir de las 10:30 de la mañana en directo. Y desde la Avenida de las Esclavas con Daniel Ardi y Marco Oliva, el espectáculo deportivo más esperado donde solo ellas serán las protagonistas. Colaboradores, invitados de excepción y un despliegue técnico y humano jamás visto en directo desde la televisión de Gandía. Y en alta definición HD y por streaming en telesafor.com. Ahora sí. Cursa de la Dona Gandia 2022. I fins així el Fem Esport d'avui. Recorden que per a saber
tot el que ocorre en tots els events que els acabem de contar d'este cap de setmana, la forma més senzilla, més fàcil i més directa és seguir les nostres xarxes socials. A través del Facebook, la pàgina de Facebook, Ser Deportivos Gandia, o a través de la pàgina de Twitter, @deportesgandia, tindran tots els resultats de tot el cap de setmana, com sol dir-se, minuto i resultat. Així que els espere a través de les nostres xarxes. Nosaltres ens despedim fins al proper dilluns, almenys en aquest espai, però ja saben que el diumenge tenim dos cites. Pel matí la cursa de la dona i per la vespre eixe partit en directe del Club de Futbol Gandia. Disfruten, gaudisquen d'este cap de setmana. Ens vegem primer diumenge i després dilluns.